La feina del swing és astres ballar el swing. Diguéssim que cobrir i substituir a qualsevol persona que en aquell moment ho necessiti, qualsevol persona de l'elenc, en aquest cas l'elenc masculí. O sigui, jo em sé el paper de tots els nois de la funció, bàsicament, i llavors si de cop algú mitja funció em cau i es trenca una cama, per exemple el Víctor Gómez es parteix les dents, doncs jo diria, ah, tengo que salir! I el substitueixo. A part de ser swing de l'elenc, també sóc cover de Marc i Benny. Que si li passa res a algun d'aquests, doncs també he de sortir. La sort d'aquesta producció és que els dos swings també tenim track, vol dir que també sortim, encara que no haguem de substituir ningú, sortim en totes les funcions, cosa que és guai en alguns números així més corals. Clava un cop al rampó!